Bé, ara volem presentar-los un home enamorat del seu ofici. El seu ofici és mestre ebanista. Li diuen Pepe Valls, té 86 anys i encara esculpís la fusta a colp de gúbia. És un home que porta la sang en les venes, té una passió extremada pel seu treball i atenció perquè el 1986 va ser distingit amb el Premi Nacional d'Artesania. Anem a veure'l. La fusta no té secrets per a les mans de Pepe Valls. Este mestre tallista té 86 anys i encara treballa en el taller que té a l'Alcúdia de Carlet. El meu iaio, l'altre iaio i mon pare eren de l'ofici ja. I vostè el va continuar i també el continua el seu fill? No volien perquè el meu germà va estudiar, comprens, i va arribar a ser un magnate, però mon pare volia que jo fora com el seu fill, però vull ser com mon pare. I entonces, pues, per això que moltes coses de la fusta, dels sabres, de les malles. I perquè des dels 5 anys, amb fusta es feia ja espases i pistoles per a jugar en el carrer. Vostè al seu taller, com li diu? En francès li diu piol. La ratera. Per què? Ratera, La ratera, per què? Pues resulta ser que tinc un problema amb la meva dona. Perquè me diu, que desastrat eres, Pepe. Però resulta ser que el que pensa en el que està fent no pensa en la limpiesa. Que així tenim la ratera. Ja són la ratera. En la ratera té tot el que necessita. Gòbies de tots els tamanys, fustes de tot tipus i patrons de tots els estils. Pues una de les últimes coses que estic fent és això, l'esclau del rellotge. Però el rellotge per mi té molta importància perquè resulta ser que és la màquina més esclavista que existeix. Comprens? Pepe, esta és una feina que s'ha de fer amb molt de cuidado, perquè si vostè s'equivoca i lleva la fusta que no toca... Després pues, l'has fotut. I entonces això són peces que costen molt de fer i has de ficar molta atenció a lo que estàs fent. I mà firme. Estar així. Vostè disfruta fent la seva feina. Ah, sí, jo sóc feliç fent la meva feina. Fina vegades per la finestra me diu, Pepe, que tens que pujar que és l'hora de dinar o a sopar. Ara pujaré, que te s'eixela l'arròs. M'és igual, jo acabe remate i ja està, i després puig i sou feliç. Per què serà que l'ofici que vostè encara fa, el d'ebenista, està desapareguent? Pues senzillament perquè la ebanisteria ha desaparegut, perquè han desaparegut els mestres ebanistes també, igual que la fusteria. Avui és tot a base de màquina, avui tota gran tecnologia, i no se necessita saber-hi modelar en un tros de fusta, en una raspa, després la cuchilla, dibuixar la talla, esculpar-la, tot això. Ja no hi ha qui ho faça. De jubilar-se, de moment res. El iaio Salvador Martí Ballester me va marcar això quan me la va comprar, que jo era molt jove. I què li va dir? Me va dir, quan arribes a estos anys te'n recordaràs del iaio i veuràs que ja te pots deixar de treballar. 90 anys. 90. Li queden 4. Sí, i és que ho compliré si la mare natura m'ho permeteix, comprens? Vostè continua esculpint, que això és el que el manté tan jove. Tan jove i tan entranyable, un home admirable.